és per estar tots orgullosos i tots satisfets de poder estar aquí celebrant ja les 5 edicions i més un any com aquest, que a la 5a edició hem incorporat centres de la Diputació i de l'àrea metropolitana de Barcelona. I agrair a la Fundació Barcelona Formació Professional per inventar-se aquest pla i aquests premis d'innovació de la formació professional. Jo crec que ens hem de felicitar perquè és una estratègia, en aquest entorn, crec que és una estratègia valenta. La filosofia també impregna una convocatòria com aquesta, la capacitat de poder experimentar, de poder avançar i de poder innovar. Hem de felicitar, per tant, els alumnes, hem de felicitar els docents i els centres, no sé. Parlar d'experimentar, avançar, innovar. Penso que és una definició que farem servir. Jo voldria reivindicar en aquest moment, per tant, la nostra visió del tema i la nostra incorporació al projecte per la importància que donem a la formació professional en la idea de la transformació de l'economia del país. O sigui, per nosaltres la formació té un paper clau en el procés de reactivació i reindustrialització de l'àrea metropolitana. Que hi ha innovació social, que hi ha innovació institucional, que hi ha innovació relacional, aquests elements que conformen també part del projecte educatiu d'un centre són elements claus en la formació d'aquesta gent, d'aquests joves, de cara a aquest nou escenari. Per tant, jo crec que aquesta batalla de la innovació és una batalla guanyada. Precisament, la formació professional sou un dels sectors que més i millor heu innovat en el sistema educatiu del nostre entorn. El terme educació també introdueix una càrrega de valor afegit a tot el que representa la formació professional, que jo crec que les vostres experiències que avui, com dic, celebrem i presenteu, són un bon exemple del que ha de ser. El Ramon Barlam és mestre, actualment professor de Ciències Socials. Però també el sistema educatiu en general, perquè té molta relació. Després també he fet una tria de 10 paradigmes que jo crec que ens hauríem de fixar. Hi ha un gran volum de joves que realment a mi em preocupa i molt quin és el futur en una societat cada vegada més complexa. És a dir, l'oportunitat, diguéssim, dels nanos de fer pràctiques i més pràctiques als centres, diguéssim, a les empreses. Falta incrementar una mica, falta potenciar una mica el que estem fent avui. L'escola ha de fomentar la creativitat. Ha de fomentar no només la creativitat, sinó ha de fomentar el treball cooperatiu, ha de fomentar el compromís de les persones amb el treball que realitzen. El meu reconeixement als promotors d'aquesta iniciativa i la meva felicitació a tots els que han participat i molt particularment als que han guanyat. Moltes gràcies.